Episodi 24. Per Mayra Martí i Nadine Ferrando. Evolució de la dona a les falles. Ens ve al cap una dona quan parlem d'una de les representacions més grans a la nostra tradició. Tenim les dones lluitadores i valentes, les que ens obrin els camins, les que visualitzen la igualtat i l'avanç en la nostra societat i les que ens revaloren totes a una, donant una importància al gènere femení. Per aquesta raó, intentem abordar alguns termes que han evolucionat al llarg de la història de les nostres falles. En primer lloc, i de forma més històrica, sabem que la dona que realitza un monument faller va ser Josefa Martorell Granero, encara que la retornada a les artistes falleres no es va donar fins als anys 80 amb Maribel Beltrán començant amb els monuments infantils. Qui en especial ha treballat per a la nostra comissió la falla Sant Jaume. El recorregut de la participació de la dona en el món de les falles ha anat a poc aconseguint ser la clau de la festa i considerant les falles com un col·lectiu on l'important és la persona i no el seu sexe. La imatge de la dona que han oferit els cadafals fallers ha estat fins fa uns pocs anys influïda pel masclisme imperant en la festa fallera, masclisme que està perdent força i on podem veure una igualtat social cada vegada més certa dins del món faller. En 1850, al carrer de Gràcia, es cremava el primer monument amb una dona amb un pardal a la mà. Des de 1870, el percentatge de les falles eròtiques baixa un 20,7% per prohibició de les crítiques per casos de violència. De forma visual, alguns dels monuments amb representacions femenines les trobem a Una boda valenciana, Tetuán, 1935. Exaltació de la paella, Sant Jaume, 1935. A Lluneta estic, Menric, 1934. Vernissa, carrer Vernissa, 1934. Las cuatro estaciones, 1936. L'amor a través dels segles, 1944. Força de voluntat, Sant Jaume, 1946. Mel d'amor, Raval infantil, 1952. Els conflictes del xoc i de l'amor, Raval, 1945. Els temps canvien, Mercat, 1970. Ja tinguem piset, Sant Feliu, 1962. Per culpa de la poma, Tetuán, 1967. L'Any Internacional de la Dona, Ferroviària, 1976. Any de la Dona, Benlloc, 1976. El llistat, al llarg dels anys, s'ha anat ampliant i fent cada vegada més importància a la figura de gènere femení dins dels monuments col·locats als carrers de la nostra ciutat. En segon lloc, i de forma primerenca, als llibres de les falles, hem recol·lectat a una taula les dones que des de l'any 2001 fins a l'actualitat han aconseguit a les nostres comissions de xàtiva un alt càrrec. I diguem des de 2001 perquè abans d'aquest any mai cap dona havia estat al capdavant de cap comissió. Quin orgull que la primera dona a obtindre aquest privilegi i honor siga una dona de la nostra falla, Ascensión Torresano Reguillo. Presidents i juntes gestores formades per dones. 2001, Falla Sant Jaume, Ascensión Torresano Reguillo. 2002, Falla Sant Jaume, Ascensión Torresano Reguillo. 2008, Falla Ferroviària, Maruja Hortolà Morant. 2009, Falla Sant Jordi, María José Súñer Tormo. Belinda Martínez Abarca, Rebeca Soler García, Amparo Villa Morales. Falla Ferroviària, Maruja Hortolà Morant. 2010, Falla Ferroviària, Maruja Hortolà Morant. 2011, Falla Tetuán, Ana Pérez Esparza, Anabel Quiralte García. Falla Ferroviària, Maruja Hortolà Morant. 2012, Falla Tetuán, Ana Pérez Esparza. Falla Españoleto, Erika Pastor Guerola.
Falla República Argentina. Begoña Martínez Casanova. Sandra Perucho Beneito. Sara Blesa Martí. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Falla Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. Falla Molina Claret. Laia Baraza Lorente. Falla Abu Masaifa. Inma Signes Jimeno. 2013. Falla Sant Jaume. Mila Montpó Sánchez. Falla Tetuán. Sandra Colomera Parisi. Falla Sant Jordi. Andrea del Ejido Terol. Falla Selgas. Rosa Belén Aldavero López. Yolanda Toribio Vergara. Falla Verge del Carme. Luisa Sanz García. Adriana Pérez Ramírez. Falla República Argentina. Begoña Martínez Casanova. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Falla Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. 2014. Falla Tetuán. Sandra Colomera Parisi. Empar Blanco Climent. Falla República Argentina. Begoña Martínez Casanova. Falla Selgas. Rosa Belén Aldavero López. Pilar Miralles Barberá. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. Falla Sant Feliu. Marta Casanova Richard. Falla Verge del Carme. Luisa Sanz García. Falla Sant Jordi. Patricia Oltra Moscardó. Falla Corts Valencianes. Silvi Amorós Martínez. 2017. Falla Cid Trinidad. María José Ferri Navarro. Mari Carmen Mira Gil. Mari Carmen Mira Piqueres. Reyes Mira Gil. Falla Tetuán. Empar Blanco Climent. Falla Españoleto. Nieves Pastor Vidal. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Falla Molina Claret. Laia Baraza Lorente. Falla Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. Falla Verge del Carme. Arancha Correas Ventura. María Isabel Rodríguez Albal. Laura Sancho Pla. Sara La Piedra Valero. Falla Sant Jordi. María José Súñer Tormo. 2018. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Falla Benlloc Alexandre Sisé. Neus Olmos Prats. Falla Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. Falla Murta Maravall. Silvia Fenollar Sánchez. Susana Colomer Camus. Lucía Perucho Costart. Maite Palomares Castellano. Chelo Díez Bañó. Falla 2019. Falla Tetuán. Noelia López Pérez. Falla Sant Jaume. Mayra Martí Barberá. María Beltrán Ferrero. Falla Juan Ramón Jiménez. Yolanda Pérez Ferri. Falla Sant Feliu. Marga Boluda Pérez. Mari Carmen Tormo Llopis. Inma Esparza Barba. Falla Sant Jordi. María José Súñer Tormo. Falla Murta Maravall. Susana Colomer Camus. Silvia Fenollar Sánchez. Maite Palomares Castellano. Falla Passeig Cardenal Serra. Yasmina Guerola Revert. Falla Corts Valencianes. Nadia Soriano Sánchez. Patricia Hernán Sánchez. 2023. Falla Cid Trinidad. Gloria Marí Ballester. Falla Ferroviaria. Maruja Hortolà Morant. Ana Lluc Hortolà. Falla Benlloc Alexandre Sisé. Rebeca Colomer Ferrer. Falla Sant Jaume. Mayra Martí Barberá. Falla Juan Ramón Jiménez. Ana Isabel Calvo Pastor. Cristina Gramaje García. Falla Sant Feliu. Lucía Sinisterra Cariñena. Falla Verge del Carme. Luisa Sanz García. Esther Ramírez Bonilla. Falla Sant Jordi. María Tormo Climent. Alba Tormo Climent. Falla Murta Maravall. Iris Arroyo Fernández. Falla Passeig Cardenal Serra. Yasmina Guerola Revert. Falla Corts Valencianes. Silvi Amorós Martínez. 2024.
Falla Selgas, Rosa Belén Aldavero López. Falla Ferroviària, Maruja Hortolà Morant. Falla Sant Jaume, Mayra Martí Barberà. Falla Juan Ramón Jiménez, Marisol Ricard Tolosa, Patricia Viñes Martínez. Falla Sant Jordi, Maria Tormo Climent. Falla Murta Maravall, Iris Arroyo Fernández. Falla Passeig Cardenal Serra, Yasmina Guerola Revert. Falla Corts Valencianes, Sílvia Amorós Martínez. Després de la recolecta de les dones que porten les seues comissions al més alt, podem observar l'avanç dins d'aquestes, ja que elles sols podien ostentar els càrrecs de fallera major, encara que era tot un honor. S'han evolucionat de tal forma que avui en dia poden ser partícips i poden gestionar els seus casals i ocupar tots els comandaments que componen una junta executiva. En tercer lloc i últim, cal destacar els actes que es porten al seu cap a la nostra ciutat, a l'hora d'accentuar la igualtat de gènere fent de Xàtiva una població conscient i equilibrada. Les activitats impulsades de la Casa de les Dones són impartides per construir una societat igualitària amb participació sociopolítica, creant una societat més justa, diversa, de trobada i de reflexió. En aquest lloc trobem arreu d'associacions diverses amb espais que ajuden a aconseguir aquells drets que han estat negats al llarg de la història de les dones. Els 5 espais són els següents. Espai digital i tecnològic, on s'ofereixen eines per a superar la bretxa digital de gènere. Espai de creixement personal, per aprendre a gestionar, millorar o tractar aspectes com l'assertivitat, l'autoestima, les relacions i les emocions. Espai dona i salut, per promoure la salut integral de les dones, emocional, física i mental. Espai artístic i creatiu, on a través de l'art s'aprèn a gestionar i millorar personalment. Espai d'orientació laboral, perquè totes puguen ser inserides en el món laboral. Pel que fa a l'Ajuntament de la nostra ciutat i amb relació de la igualtat de gènere, es porten a cap una sèrie de manifestacions com serien les del 8 de març, Dia de la Dona, o el 25 de novembre, com el Dia contra la Violència de Gènere. Aquestes manifestacions recorren els carrers de la nostra Xàtiva per donar visibilitat i suport a aquelles que ho necessiten a les seues vides. A més, en l'any 2023 es va dur a terme un festival feminista, amb 8 actuacions, 5 d'elles al Gran Teatre i altres 3 al Jardí de la Pau, protagonitzades totes per dones vinculades a les arts escèniques i amb cites com ara monòlegs, cabaret, clown i concerts. Finalment, cal mencionar que des de la ciutat de València els premis vinents de la Generalitat per promoció i l'ús del valencià fan una menció especial a sols alguns llibrets per l'ús d'un llenguatge inclusiu. Premiem amb un corbatí algunes comissions. Com a inclusius, només podem convidar a tots aquells que han llegit el nostre article a reflexionar sobre tots els avanços que ha hagut al llarg dels anys. Encara queda molt per fer i mai serà suficient, però estem orgulloses de veure com avancem pas a pas i és una cosa que en cada aspecte de la nostra festa ja es veu reflectit.